Desde la comissió organitzadora del Carnaval de Vinaròs volem expressar el nostre condol i pesar per la pèrdua de Jordi Català, com va ser vinarosenc de cor i expresident del COC, així com primer regidor del Carnaval a Vinaròs. La seva passió, dedicació i compromís amb la festa i el Carnaval han deixat una empremta imborrable en la història del Carnaval. Volem expressar el nostre més profund condol a la família i amics de Jordi Català. Animem a tots els que el van conèixer i estimar a trobar consol en els records dels moments compartits. Avui celebrem la seva vida i el seu llegat. Recordarem a Jordi no només pels seus èxits, sinó per la meravellosa persona que era, amable, compassiu i sempre disposat a estendre una mà amiga. Que la seva llum continuï brillant sobre nosaltres, recordant-nos la importància de viure cada dia amb passió, amor i respecte. Sempre portarem en els nostres cors. Descansa en pau, Jordi.